El Consell i l'Ajuntament de València han signat el conveni per a l'adhesió a l'Autoritat del Transport Metropolità de València, que té com a finalitat realitzar una gestió més eficient del transport públic a l'àrea metropolitana. Durant la signatura, la consellera d'Habitatge, Obres Públiques i Vertebració del Territori, María José Salvador, ha destacat la importància de la cooperació institucional entre la Generalitat i els ajuntaments per a la gestió conjunta i coordinada del transport públic de viatgers, amb l'objectiu d'aconseguir un sistema integrat de transport. Estem parlant aproximadament de 175 milions de persones que utilitzen entre el transport urbà, el transport interurbà, el servei de metro, com també el servei de rodalies, que es mouen en aquesta àrea metropolitana i que, com passa en altres territoris, hem de començar a caminar de manera conjunta i de manera coordinada. Al mateix temps, Salvador ha insistit en la necessitat que el govern d'Espanya deixi de discriminar els valencians i incloga una partida econòmica als propers pressupostos de 2018 per al transport públic valencià, com tenen altres ciutats. Aprofitar aquesta ocasió per reivindicar la subvenció que ens correspon sobre la tercera àrea metropolitana d'Espanya. No tenim en aquests moments ni un clau que aporti el govern d'Espanya des del punt de vista del finançament d'aquesta autoritat del transport metropolità. El govern valencià, els diferents ajuntaments han fet tots els deures, i per tant ara només cal aquesta aportació econòmica que em consta que el president de la Generalitat li traslladarà al president del govern en breu. Nosaltres aprofitem avui també públicament fer-ho. En la signatura, l'alcalde de València, Joan Ribó, ha coincidit a ressaltar la importància d'aquest conveni per a la mobilitat de la ciutat i de l'àrea metropolitana.